Captació d'estudiants. Quin mal de cap, no? Bon dia, som la Núria Fenoll i la Maria Burguera, lectores de català a Berlín. I a partir de la nostra experiència d'enguany, a les properes jornades de professorat, vos intentarem donar estratègies per treure el català fora de l'aula. D'aquesta manera, pretenem crear una comunitat d'interessats de manera més distesa i sobretot per treure els estudiants fora de l'esfera acadèmica. En aquesta comunicació, sobretot, pretenem obrir fils de debat per tal de fer un intercanvi d'idees i així poder tenir una inspiració mútua. Mos veiem a Barcelona!